El passat mes de maig, a Olot s'hi va dur a terme una prova pilot al carrer Pau Douglas i als carrers adjacents, amb diferents modificacions viàries per comprovar si millorava el trànsit de la zona. Però les solucions proposades per l'Ajuntament d'Olot, sorgides d'un estudi previ, no van convèncer ni els veïns dels barris afectats ni els comerciants. Tot i ser un dels objectius de l'equip de govern, la reforma viària del carrer segueix aturada 8 mesos després de la prova. A instàncies d'Olot en Comú durant el ple, el consistori afirma que no ha pres cap decisió al respecte per la compra del solar de l'antiga fàbrica Alsamora, que pot comportar modificacions en el projecte. No hem pres cap decisió i tardarem encara una mica a prendre'n per un motiu, perquè a finals del mes de desembre, o durant el mes de desembre, es va produir la compra-venda de la parcel·la on hi havia hagut abans la fàbrica Alsamora. En uns mesos tindrem més informació respecte a les intencions que volen fer allà, que això hauria de poder provocar la vorera, el bicicarril i tot això s'hauria de poder fer allà, i poder llavors ens hauríem de reconduir alguna cosa d'aquest estudi. Per tant, esperarem a clarificar una mica això, que insisteixo, no és una cosa immediata, sinó d'una mica de temps, per llavors ja en tot cas prendre alguna decisió i fer el que puguem fer en aquella zona i també pressupostar i acabar de refer el projecte. Mesos enrere, entre els veïns i comerciants de la zona, es va impulsar una recollida de signatures arran de la revisió del trànsit per demanar un nou carrer d'accés al Pou Douglas. Els mateixos promotors de la iniciativa, que va recollir 136 signatures, troben bé que, de moment, el carrer mantingui les seves característiques tradicionals a l'espera de redefinir el projecte. Em sembla bé, perquè si tots els veïns un demana que un carrer es faci de sentit únic, l'altre que es faci de doble sentit, si no s'arriba a cap acord, em trobo que està bé que de moment estigui aturat fins que no es vegi una solució adequada. De totes formes, segons els promotors, el carrer segueix presentant deficiències en diferents camps. El carrer és molt estret, hi ha poc aparcament i els cotxes, diguéssim, trenquen els retrovisors pel poc espai que hi ha. Després jo una solució que trobaria és reduir el puesto de vianants i el puesto bicicarril, ja que passen poques bicicletes. Podríem engrandir, així tindríem dos sentits i podríem fer els aparcaments, potser engrandir aparcaments i no hi hauria aquests problemes. Fins ara no s'ha fet cap canvi a la circulació viària del carrer Pau Douglas. Tot i això, arran de la prova sí que s'han modificat algunes característiques del trànsit d'altres carrers implicats en la reestructuració temporal. Alguna cosa hem ja implementat, poques, però alguna cosa hem implementat, com pot ser deixar el tercer carril a l'Avinguda de Reis Catòlics o millorar la sortida dels vehicles pel carrer Pere Lloses, donant dos carrils de sortida quan només en teníem un, o el carril de direcció única que hem deixat en el pont de la Ceràmica per millorar el carril bici i també la mobilitat per persones amb dificultats de mobilitat. Malgrat els diferents inconvenients que s'han anat generant arran d'aquesta reforma del carrer Pau Douglas d'Olot, l'Ajuntament està convençut que cal millorar aquesta via i que, per tant, el projecte de reordenació s'haurà d'afrontar tard o d'hora.